Bé, estem a 4 dies de la final de les finals, del partit que decideix la temporada. D'entrada preguntaré com estan els ànims al vestidor, com esteu vosaltres per afrontar, per preparar aquesta final. La final, sí. Últim partit de la temporada. El resultat aquí a casa crec que vam fer un bon partit, sobretot la primera part, però sabem de la dificultat que tindrà el partit allà a Múrcia. Ens trobarem en un camp totalment diferent i molt més agressius, i respecte a nosaltres, doncs bé, la setmana l'hem començat dilluns, la gent que va tenir menys minuts va fer un molt bon entrenament, i avui la tònica ha sigut igual que aquestes últimes setmanes, amb molt de ritme. L'entrenament ha sigut una mica més curt, més intens, però ja et dic, la gent, els que juguen, els que no juguen, tothom al 100% i sumant el seu granet de sorra des de la posició que està. L'altre dia, després del partit, hi havia una mica aquesta sensació de dir potser el marcador no ha reflectit la superioritat al final que sí que s'ha vist a dintre del terreny de joc. Ara que han passat uns dies, no sé si valoreu més positivament també aquest marcador a favor, encara que fos més curt potser del que podria haver estat. Sí, futbol. Al final és un play-off, sabíem de la dificultat que tenia el partit contra l'UQAM. Era un rival molt perillós, però que amb el partit que vam fer ells no vam veure les seves millors armes. Llavors, contents, la veritat que contents. Sí que és veritat que després del partit ho veus diferent, però en perspectiva se li ha de donar molt de valor a aquest resultat aconseguit, i que, com bé li he dit al Pau abans, i repeteixo, no hi ha res fet, però podem anar a Múrcia amb avantatge en el marcador. Li has donat moltes voltes a aquest penal, perquè amb un 3-0 la història seria un pèl diferent en aquesta tornada. Crec que tots vam veure aquesta acció, l'àrbit no el va xiular, el que he dit abans és futbol, els àrbits també s'equivoquen, es poden equivocar, nosaltres també ens equivoquem, però no ens podem centrar en això, no ens podem victimitzar, no el va xiular en el seu moment, ja està, quedaven 65 minuts de partit, no passa res, ens hem de centrar en jugar i no tirar pilotes fora amb l'àrbit, estar centrats en lo nostre, i no et puc dir gaire més. Jo et volia preguntar també, si més no, per aquest marcador que porteu a Múrcia, 2-1, és un escenari diferent al de fa 15 dies a Eibar. Aquell dia l'equip només li valia la victòria. Pot canviar, pot modificar alguna cosa el plantejament de cara al partit d'aquest diumenge? Seria un error, no seria un error? Teniu la idea de sortir com a Ipurua? Com ho veieu en aquest sentit? Seria un error sortir a Múrcia a especular, seria un error. T'ho dic ja, i és el missatge des de dilluns, i ho tenim molt clar, l'equip sortirà a guanyar a Múrcia igual que ho va fer a Ipurua, a Eibar, independentment del resultat de l'anada. Abans deies que no havíeu pogut veure totes les armes d'aquest UQAM aquí en el partit d'anada. No sé si t'esperes un partit molt diferent del que es va viure aquí a la jornada de jugant a casa i amb la pressió d'haver de guanyar. Sí, ja he dit abans, crec que el nostre partit va ser molt seriós, li vam minimitzar tots els seus punts forts, però jo crec que ens trobarem un UQAM diferent, molt més agressiu, molt més vertical. Al final ells han de sortir a guanyar, és l'únic resultat que els hi val, i el que et dic, hi haurà moments de dificultat. Sabem que l'UQAM Múrcia, allà al seu camp, amb la seva gent, ens apretarà, però com estem estant tant la semifinal del play-off com l'anada de la final, ens hem de mostrar molt sòlids, en els moments de dificultats estar estables, estar tranquils i a fer el nostre partit. No sé si t'haguessin dit en els pitjors moments de la temporada que avui estaríeu aquí, no sé què haguessin pensat, no sé com es veu en perspectiva, perquè esteu aquí havent
Sí, no hem de mentir aquí. L'equip ha remat molt. Després de la derrota de Balears, si no recordo malament, vam anar a Olot que si no guanyàvem, l'objectiu o el repte havia de ser un altre i era mirar cap a baix. Des d'allà s'han aconseguit en lliga regular 7 victòries de 9, ens vam ficar a play-offs, sí que no vam estar bé a Terrassa. A Europa es va competir però tampoc es va guanyar, els partits així amb més de nom, més importants, on havíem portat més afició, i al play-off doncs, crec que l'equip ha fet un clic. Sabem que al final els play-offs va de no equivocar-se, d'estar estables, i crec que fins a dia d'avui l'equip ho està refermant. El míster Sergio ens ha dit en unes quantes ocasions en les últimes setmanes que tu a nivell personal has estat jugant amb molèsties, que estàs allò controlant també una mica les càrregues. Et volia preguntar, en primera persona, com et trobes, com et sents, i fins i tot, si avui és l'última oportunitat en la qual parlem també aquesta temporada, si estàs satisfet realment o fins i tot sorprès amb aquesta temporada aquí a Sabadell, perquè les xifres realment de gols, assistències, demostren que has estat un jugador molt important per l'equip. Sí. Porto setmanes amb molèsties al genoll, sí que l'estaf, parlant amb mi, amb fisios, doctor, estem controlant bastant les càrregues per intentar arribar de la millor manera possible als diumenges, i a nivell personal doncs content, estic content a nivell de números. Al final m'ha tocat ajudar l'equip aquest any amb una faceta, diguem, que no és la meva, que és de golejador, però ja et dic, fiquem el col·lectiu per davant de l'individual, i crec que ens falta aquesta cirereta que és el partit de diumenge, i tant de bo podem aconseguir aquest repte que ens vam marcar per davant. Com arribeu fins a aquest partit? Perquè des de fora del vestidor se'ls ve motivats, hi ha una energia molt positiva, és així, arribeu a aquest partit amb ganes i tenim clar que ho aconseguireu. Arribem en un bon moment, l'equip està amb molta energia, tant dins el vestuari, que és una pinya, com a fora, i així ho estem transmetent, aquesta energia que es transforma en el camp. I ja et dic, el diumenge a Múrcia ens ho hem de deixar tot, ho hem de fer per nosaltres, per les nostres famílies i sobretot per aquesta gent, per aquesta afició del Sabadell que els hem fet passar una mica malament en certs moments de la temporada, però en ningú moment ens han deixat sols, no ens han deixat caure, i el que he dit sempre, aquests partits, aquest escenari, el del diumenge, si volem aconseguir alguna cosa, ho aconseguirem tots junts, juntament amb l'afició.